Va. Vale. Hola, bona tarda. Sí, et pots apuntar aquí, que tothom s'ha apuntat? O si no, passeu el paper cap enrere. Val, bona tarda. Bueno, anem començant. Si després arriba més gent ja s'anirà afegint. Bueno, benvingudes i benvinguts. Crec que amb algunes ja ens vam veure l'altra vegada fa unes setmanes a la sessió que vam fer a la Fàbrica Vella. Llavors, una mica la intenció de la sessió d'avui era poder trobar-nos, a veure si es va costant gent que estigui interessada en el projecte, no? Veure les persones que vau poder venir a l'altra sessió, si heu pogut madurar i una mica assimilar tota la informació que vam donar i si heu pogut també entre vosaltres poder parlar qüestions que us hagin sorgit, aspectes que no veieu clars o coses o preguntes que us hagin sorgit que digueu, hosti, això no sé si es podria canviar o es podria fer diferent o és inamovible, no? Com intentar veure una mica què en veu extreure d'allà i si heu arribat a algunes conclusions o algunes idees. Llavors... Ja, és que amb la mascareta és complicat. Mira. No. Molt bé, gràcies. Val, llavors, la idea seria una mica que féssim un moment una roda de presentacions perquè així també podeu explicar si ja heu vingut a altres sessions, si ja sabeu de què va el projecte, si cal que expliqui alguna cosa com els trets més essencials del projecte o ja més o menys tots i totes esteu al cas. I una mica perquè heu tornat a venir avui, no? O sigui, quin interès teniu o què us està despertant aquest projecte, si heu parlat amb gent que també té interès però que avui no ha pogut venir, etc. Després, com intentarem assenyalar una mica quines són les problemàtiques d'habitatge que hi ha aquí a Sallent, que sobretot sou vosaltres les que coneixeu més la realitat del municipi. I si el Màximo vol afegir alguna cosa perquè la companya de la CGT que havia de venir no ha pogut venir, llavors si el Màximo vol afegir alguna cosa aquí, doncs perfecte, i si no després anirem veient una mica en base als elements que té el model i quins són els trets diferencials en base als altres models d'accés, doncs quins són els reptes que planteja el projecte concret aquí a Sallent i identificar quins són els aspectes que caldrà treballar més perquè a dia d'avui encara estan una mica en el moment inicial o són coses que trontollen. Llavors, si us sembla bé, fem com una roda de presentacions abans de començar. Perquè totes estiguem al cas, la intenció és acabar a les 8 perquè el Màxim ha de marxar i, per tant, hem de tancar el local perquè han d'anar a un altre lloc. Així que intentarem cenyir-nos com el temps que havíem previst, així totes també planifiquem. Vale, sí, que quedem una miqueta, si s'allarga uns 15 minuts o 20, vale, cap problema. Perfecte, benvinguda. Si pots apuntar-te aquí. Vale. Doncs, qui vol començar? De la roda de presentacions. Bueno, el Mir sí, no t'he presentat. No, l'altre dia vaig presentar. Jo soc el Mir i vinc d'una entitat que es diu Ateneu Cooperativa de la Catalunya Central, que ens dediquem a acompanyar sobretot cooperatives de la creació, ens centrem molt en cooperatives de treball, però a vegades també en altres tipus de cooperatives doncs entrem una mica i en el cas aquest de la cooperativa d'habitatge de Sallent ens va apropar la Dinamo i vam decidir que també els donaríem un cop de mà en impulsar aquesta cooperativa i una mica també per això som aquí, perquè hem anat ajudant amb les accions que han anat fent i avui també hem volgut venir aquí a veure com anava la sessió i poder seguir donant a la Dinamo una constitució d'aquesta cooperativa. Hola, jo soc el Salvador. I treballo aquí al centre ocupacional de l'Enfant.
Guàrdia, que m'acompanya. Jo no visc aquí, jo visc entre Barcelona, la capital i Granollers. Granollers és un barri de Via. A 2 metres d'Unió. I, bueno, personalment és un tema que sempre m'ha interessat, aquest, i després també hi ha famílies que busquen aquest tipus de solucions d'habitatge i d'accés. La concessió de la Glòria, res, ja va dir ell, no? També venim d'empans i venim a escoltar el projecte per si pot haver-hi cabuda, per si pot haver-hi capacitat intel·lectual i llavors això venim a escoltar i a veure què se'n pot fer. Jo em dic Josep, soc d'aquí de l'associació del Macient, aquí visc a Correig. M'agrada tot el tema del cooperativisme i contacte amb la gent de la xarxa de comunitat solidària, molta gent que la coneix de Barcelona, perquè ens programia territorial del cooperativisme, que hi ha una forma alternativa a l'economia de mercat, l'accedir a l'habitatge, documental, perquè no dic aquesta coguda, la possibilitat, però també com una forma habitual d'accés a vivenda, és una oportunitat. Que hi hagi un precedent a Sallent, mirar de poder anar a municipis, crec que podria ser molt pedagògic, però sobretot que fos factible. Que fos, perdó, és que amb el ventilador no sento res. Que fos factible. En època actual, no parlo tant de pandèmia, el tema tot hi té a veure, no? L'accés a l'habitatge, que per molta gent és una utopia, simplement perquè el nivell del poder adquisitiu de la gent està, sigui una dada, és que el 50% de la nova ocupació dura màxim en contractes de 15 dies. Per això vol dir molta gent no té una regularitat econòmica com per poder accedir a un habitatge d'una forma habitual de mercat, que òbviament haurà d'anar a demanar un crèdit, que l'ha de concedir un banc, posarà unes condicions que òbviament intervenen. I moltes vegades l'accés a l'habitatge també per herència familiar o per coneixences, etc. Hi ha una alternativa. Podria ser aquesta i jo crec que és interessant. I de la capacitat de gent que és... Jo soc Vilassada i jo vaig venir ara que es va fer la fàbrica de llum. Ja sé més o menys què era el projecte. Nosaltres som un grup d'amigues en la qual estem també buscant el que és una opció ja per la gent gran, que no sigui una residència, sinó que siguin uns habitatges sense serveis, habitatges i per tant busquem una mica també aquest àmbit si també es pogués dedicar a Sallent, buscar gent que fos. Per tant, també a vegades l'altre dia que potser, perquè clar, les condicions per anar aquí als habitatges d'aquests previstos, clar, jo per exemple en el meu cas soc persona que ja té un habitatge privat, no? I per tant, ja quan diu accedir ja més difícil, no? Poder accedir. Però deia bé, potser si una de les persones que s'ha d'arribar a aquests habitatges no es pot arribar, doncs potser es podria mirar l'opció també de si com a bé també aquests habitatges per part destinats, per exemple, també a persones doncs, això, professionals, que encara tenen la suficient autonomia per viure i que potser busquen també aquest temps abans de potser d'haver d'entrar abans de la residència, fer una vida associativa, no? Aquesta seria una de les possibilitats, també.
ser d'aquelles coses que hem valorat, no? La possibilitat que si no surt suficientment gent per la cooperativa per fer aquests habitatges, doncs no funcionaria. Jo soc del grup de les 5 magnífiques que fa temps que estem barrinant en aquest tema. Quan això, quan la primera vegada que no vaig presentar, no sé, vam pensar, és una opció potser de cara a això, a la gent més jove, amb precarietat laboral i tal. Però després que vam veure que la gent jove d'aquí del poble amb capacitat per organitzar-se per una cooperativa no valuen, que ens sembla potser és la nostra. Potser és la nostra. Perquè ens fa molt de temps que estem barrinant amb el tema de fer un cohabitatge que no ens hem tancat mai amb el fet de gran. Sempre hem pensat en la nostra opció de vida, diguem-ne, del que ens ve al davant. Però veient com l'altre dia explicaven els de la Raval i tal, el punt de la Raval ens agrada força i penso que lliga bastant amb tot això. I veient la perspectiva que aquí al poble, això que semblava que engrescaria molta gent, està tot com molt avorrit, penso que en aquest moment les úniques d'aquí del poble que ens hem anat movent una mica són nosaltres. I jo cada vegada ho veig amb més possibilitats, perquè aquí al mig del poble un cohabitatge amb gent, hi ha molta gent gran, vam estar l'altre dia fent aquí vam organitzar una mica de xerrada per la gent gran, que era aquí la gent que no va venir ningú, perquè no queda la comunitat, doncs que hi ha 1000 i pico de persones entre 65 i 80 anys. Poca broma, això. I clar, és un projecte que cada vegada van sortir més per tot arreu i que té moltes possibilitats. Jo soc Cristina, soc de Manresa i ja fa molts anys que em vaig molt de crec en el possible qualitatge. Ara recordo que primer no té ubicat. He vist diferents projectes, m'he decorat d'estar durant molts anys i la veritat és que ha acabat i que si puc viure, en tots els anys que m'hi passejo, encara no n'he vist cap. Parlo de molts dies. Llavors, sé que és difícil, sé que no és impossible, però jo tampoc tinc 50 anys, tinc uns quants nens, per tant, no tinc molt de temps per esperar que tot això sigui possible. La meva idea seria un poble, el Bages, un habitatge de 10, 12, 15 unitats familiars, però per mi una necessitat o un desig és que tingués un bon pati, un bon terreny, 4 enciams, 3 tomàquets i 10 rosers. I això dintre un poble sí que és difícil. Però bé, a l'assabentar-me de Sallent vam ser aquí. No vaig venir a la reunió de la fàbrica vella perquè no vaig assabentar. Ja està. Bueno, dic que encara hi soc a la ciutat. I és la primera vegada que vinc a una reunió perquè he vist programes però no havia pogut assistir a cap. A mi m'interessa el tema cooperatiu, penso que és una bona idea. Però clar, no ho conec, no he explicat molt moment, no sé com està plantejat això. I aleshores, surten moltes preguntes perquè, clar, parlar de 2 milions i mig, hi ha un 80% finançat, però les finances, segons fa, com he anat a Catalunya, no sé de què parla. Som molt cèntics, llavors tampoc parlo de que s'ha de pagar 7.000 mirar cara, no sé, n'hi haurà cada persona que li pugui seguir, però no sé, és que tinc una casa, no sé, no sé poder-ho fer, no sé. Perquè és lògic, diguem-ne, no? Però clar, no sé si puc entrar i no puc entrar, perquè hi ha un moment de la dignitat. No sé si com si baixaran els primers, ja m'agradaria, no sé, més grans o comunitari, no sé com... Quan he vingut a Catalunya no sé com està. Després som molt cèntics i
igual han hagut persones docents, no sé quants que parlem, que puguin accedir a comprar capital, i penso que la gent jove que serien poders que haurien d'accedir, la seva capacitat econòmica és molt parelles amb sexe que siguin, és igual, o parelles. Econòmicament, segons que aquestes aportacions no sé com entraran. És 25 anys i 30, però no ho sé, per la gaire perquè no sé com està tot. I si expliqueu, després ja m'he dit i tant de bo es pugui fer, però clar. Si en cas ara, quan acabem la ronda, faig uns titulars del projecte perquè et quedi més o menys clar i llavors, si en cas, anem resolent dubtes. El que voleu que... Vosaltres ens sentiu bé? O sigui, us sentiu bé entre vosaltres? O parem el ventilador? Ho dic perquè és que amb les mascaretes crec que és una mica incompatible. És que no sento. Sí, si veiem que ens estem morint de calor, doncs ja el tornem a posar. Val? Sí, a les manes sí. Soc Marina Sabater, soc afiliada dels sindicats des de fa molts anys, des que es va reobrir. I com han dit les meves companyes, i com ha dit aquesta senyora, jo segurament enganxo més a aquella. I sí que ens agradaria, tot i que totes tenim casa o pis, vull dir, fer un projecte també que poguéssim compartir amb uns pisos assistits o tutelats, no sé si és la paraula ja tutelat o no, però vull dir que tinguéssim allà una forma de vida quan ja a casa nostra no hi poguéssim tenir totes les condicions, doncs que poguéssim participar d'alguna cosa així compartida, no? Jo no sé tampoc si seré a temps, vull dir, perquè parlar d'aquestes coses. No, és veritat, sí. Perquè hi ha projectes de rehabilitació, ja de fer una cosa específica, no? I això seria, doncs, diguéssim, amb els joves i si pogués ser un espai que pogués tenir accés, ja no sé, però esclar, si ja depens que no pots tenir res propi, tampoc no sé si això podria ser. Una cosa és la idea, l'altra cosa és la possibilitat. Vale. Doncs, si voleu, faig... Identifiquem un moment perquè nosaltres havíem posat una mica sobre la taula les problemàtiques d'habitatge aquí a Sallent i aquí he posat punts suspensius expressament perquè, evidentment, em falten. Vull dir, perquè ho complementéssim entre totes, però si voleu després d'això passem a parlar més, o sigui, explico el projecte una mica amb els titulars i intentem anar parlant del que ha sortit, de la proposta aquesta que dèieu vosaltres, no? Ho dèiem també per vincular una mica, perquè el projecte que nosaltres presentem d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, com vam explicar a l'altra sessió que vam fer a la Fàbrica Vella, aquest és un model que parteix de la propietat col·lectiva i d'intentar protegir el fet que no s'especuli amb els habitatges i que les persones no puguin fer el que vulguin amb els habitatges i comerciar amb ells, sinó puguin fer ús de l'habitatge, que és el que hauria de ser amb tots els habitatges arreu del territori i, per desgràcia, estem en un model econòmic que no és així. Llavors, és cert que el model està en un moment... Ara està en un moment en què estan sortint molts projectes arreu de Catalunya, però, com deia la Cristina, molts comencen i es queden com arrencant perquè no acaben d'en sortir-se'n. D'altres estan a mig camí perquè són processos bastant llargs. D'altres, just ara comencen les obres. Vull dir que són projectes que acostumen a ser de construcció llarga en el temps. Per això arriba un moment en què la Dinamo, l'entitat que, en nom de la que estic jo aquí avui i l'entitat que impulsem el projecte de la mà de l'Ateneu Cooperatiu, arriba un moment que proposem com impulsar aquest model
En territoris on potser no hi ha identificats uns grups consolidats que ja estiguin autoorganitzats i que estiguin tirant endavant el model, sinó en territoris on pugui haver-hi oportunitats de lloc, d'edificis, de solars, d'administracions públiques que posin a disposició edificis o sols per fer-hi aquests projectes. I, per tant, des de la Dinamo potser tenir un rol, un lideratge en aquesta fase inicial potser major que en d'altres processos, però amb la voluntat que surti un grup autoorganitzat i autogestionat i que sigui la pròpia cooperativa la que acabi creant el projecte i tirant-lo endavant. Però som conscients que per molt que nosaltres plantegem aquest model com a combatre una mica la problemàtica de l'accés a l'habitatge que hi ha actualment, evidentment a dia d'avui encara hi ha molts reptes i moltes mancances que el model n'és conscient i que el sector del model de l'habitatge cooperatiu n'és conscient i que ajustes es fan a dins de la xarxa d'economia social i solidària, a dins de la sectorial d'habitatge, evidentment es fan aquests debats. I per això volíem identificar quines eren les problemàtiques d'habitatge aquí al municipi i si realment aquest projecte està atenent a aquestes problemàtiques o no les està atenent i si es pot encaixar en tot això. Per això havíem apuntat aquestes. N'hi ha algunes que ja són generals en tots els municipis de Catalunya gairebé i que per tant ja podem posar-les degradació del parc existent. Vull dir, vosaltres ho podeu explicar millor, segurament. Sí? Una pregunta, perquè a l'IDESCAT hi ha les dades de tot Catalunya, municipi per municipi, dels habitatges. Heu fet una prospecció mirant l'IDESCAT? Quants habitatges buits hi ha? Ho hem mirat, ara no me'n recordo de la xifra, o sigui, no ho tinc aquí. Sí que ho vam mirar en el moment en què vam decidir que anava massa gent, com si diguéssim. Però tot i així, les dades de l'IDESCAT que hi ha a dia d'avui són de l'estudi que es va fer el 2011. Vull dir que està una mica desfasat a nivell d'actualitat. Vull dir que segurament podríeu dir molt millor vosaltres quants habitatges hi ha, que no... Però sí, és una referència. Sí, el tema aquest de manca d'habitatge de lloguer, els habitatges que hi ha en el mercat, com si diguéssim, o de lloguer o d'hipoteca, que estan en uns preus totalment desorbitats, que hi ha molt habitatge buit, que no hi ha habitatge públic, com tota aquesta... No ho sé, si voleu comentar alguna cosa amb això, si no passo. Llavors, el que faré serà elements del projecte. Sí, com sabeu, les que ja havíeu vingut a les altres sessions, l'intenció d'aquest projecte és que es creï una cooperativa aquí a Sallent, una cooperativa d'habitatge, que el que farà serà tenir el dret de superfície de l'edifici de la plaça de la Pau, perquè l'Ajuntament cedirà per 75 anys aquest edifici a la cooperativa. Llavors, el número d'habitatges són 18 habitatges, però n'hi ha 2 que anirien destinats a habitatge de lloguer social, perquè l'Ajuntament així ho va posar sobre la taula i això també voldrà dir que l'Ajuntament destinarà una partida a posar uns diners, com si diguéssim, en aquesta inversió. I llavors, com sabeu, és un edifici que està molt degradat i que per tant requereix una inversió important per rehabilitar-lo integralment. I aquí nosaltres hem estimat amb l'estudi inicial que hem fet des de la Dinamo que la rehabilitació, que tot el procés, com si diguéssim, de promoció costaria uns 2,5 milions d'euros. Per això, posar una mica els percentatges. En els projectes d'habitatge cooperatiu el que acostuma a passar és que de la inversió total, el 20% s'ha de fer amb una aportació inicial i la resta s'ha de buscar finançament extern. Que abans ho comentàvem a la porta, abans de començar, el finançament extern també és un element com diferencial de la resta de models, perquè tu no vas a buscar finançament extern a títol individual, sinó que el finançament extern també es busca a nivell col·lectiu i, per tant, el risc també s'assumeix a nivell col·lectiu i no individual. Nosaltres, amb els projectes que estem acompanyant, el finançament que s'ha anat a buscar és o en el sector més de la banca ètica social,
o el COP57 en alguns dels projectes, que és la cooperativa de serveis financers, està ubicada a Barcelona, o d'altres banques ètiques, FIARE. En altres projectes també s'ha anat a buscar finançament a l'Institut Català de Finances, que seria com l'ens que voldria ser una banca pública, com si diguéssim, per no dir res que no. I aleshores per això, aquest 20% representa que l'aportació inicial que les unitats de convivència hauran de fer serà entre, nosaltres hem calculat que girarà entorn als 15.000, 17.000 euros, i serà aquesta aportació inicial la que les unitats de convivència posen a l'entrar a la cooperativa, a l'entrar al projecte, i si en algun moment de la vida volen marxar, recuperen aquesta aportació inicial. La cooperativa els retorna aquesta aportació inicial. Aleshores, en el cas de l'edifici concret d'aquí de Sallent, i una mica lligant amb el que sortia del plantejament que fèieu, l'Ajuntament el que va posar sobre la taula en un inici és que tots els habitatges es qualifiquin com a habitatge de protecció oficial. Llavors, això significa el que vam explicar a l'última trobada, que és que hi ha uns requisits d'accés, que són els requisits d'accés a l'habitatge protegit, que són no superar un llindar econòmic, crec que en el dossier està concretament posat, el llindar econòmic, en funció del nombre d'unitats de membres de la unitat de convivència, doncs és una quantitat o una altra, i l'altre requisit és que han de ser persones que no tinguin una propietat pròpia, perquè si no, no pots accedir a l'habitatge públic. Evidentment, això, jo ho plantejo en el mateix moment que també poden ser converses que podrien haver-hi amb l'Ajuntament, però en altres projectes que nosaltres hem acompanyat i que hi ha hagut persones que volien sumar-se al projecte i que et disposaven de, si tenien propietats pròpies, doncs, clar, o han traspassat les propietats a una altra persona per poder accedir, per complir els requisits i poder accedir, o han estat projectes que es fan en sòl privat o en sòl públic però que no està protegit. Llavors, en un inici, l'Ajuntament ha posat aquest requisit sobre la taula. Nosaltres desconeixem el marge de maniobra, com si diguéssim, en les converses amb l'Ajuntament que podria haver-hi, per exemple, si, com dèieu, si van passant els mesos i no surt gent i no acaben de sortir persones que estiguin interessades i que compleixin els requisits, com les dues coses juntes. Si l'Ajuntament, per exemple, podria estar disposat, en comptes de 16, que seran els habitatges de la cooperativa, com si diguéssim, que utilitzarà la cooperativa, si en comptes de 16 aquests habitatges poden ser 10, m'invento, i els 6 restants que no s'hagin de qualificar i que, per tant, doni cabuda a un projecte com, ara no em surt la paraula, que connecti a diferents perfils de persones, persones que compleixin els requisits d'HPO i persones que no. En el cas de Manresa, com elles van explicar, com que el sòl que l'Ajuntament els va cedir és un sòl que no està qualificat d'habitatge protegit, sinó que és d'habitatge lliure, l'Ajuntament va posar el requisit que com a mínim el 30% d'aquests habitatges havien d'estar protegits, la cooperativa ha fet una aposta més forta i el 60% dels habitatges estaran protegits, però el 40% no. Llavors tenen una cooperativa diversa totalment, amb persones que compleixen requisits d'habitatge protegit i persones que no. I és un grup intergeneracional totalment. Dic això i també dic que, evidentment, nosaltres els estudis inicials que hem fet han sigut pensant en que tots estan protegits. Dic això perquè a nivell de finançament i d'ajuts als que pots accedir no són els mateixos si els habitatges estan protegits que si no estan protegits. Per tant, si ens poséssim en el supòsit que haguéssim de parlar amb l'Ajuntament, proposar-li, intentar destinar un percentatge que no es protegeixin, no sé. Vull dir que llavors els números que hi ha sobre la taula variarien.
sigui, no serien aquests perquè els habitatges que no es protegeixen no poden accedir als ajuts del Pla Estatal d'Habitatge. I potser una altra de les coses que no es podria tirar endavant són com dos projectes diferents. El que nosaltres proposem, el que nosaltres teníem en ment, és una cosa, i els habitatges així, per Josep, això és una altra. No sé si podria entrar en el mateix projecte, perquè això està estudiat ja per un perfil d'habitatge, de protecció oficial i tal. Nosaltres, clar, no sé si tampoc podríem accedir-hi, per dir-ho d'alguna manera, obrir un espai i adaptar-ho a unes necessitats que nosaltres tenim en ment que el dia de demà això necessitaria una assistència i una adaptació a tot això que no sé si ens faria en aquest projecte. Sí, digues. El que jo veig, això, hi ha uns requisits ja més o menys estipulats perquè siguin de protecció oficial i si tenim alguna casa o un mitjà ni podem accedir. Jo, veient el perfil dels que som aquí, doncs jo faria una proposta. Per exemple, hi ha el grup de dones que voleu un tipus de pis comunitari que tenim per veure homes, suposo, aquests, els avis, així, no? No sé, o gestionar, no sé de quina manera. Doncs, per exemple, què faríem falta? 2 pisos? Doncs per això. No, cada un té el seu apartament. Cada un té el seu apartament. No és un estil residencial, no té res a veure. Els serveis comuns. Sí. Perdona, però l'habitatge, jo crec que tant ha de ser per mi que soc gran com per aquest jove que és jove. Les amplades estàndard, perquè és igual el jove o vosaltres et pots torçar el peu i per tant, i també et faràs ell com nosaltres, o sigui que els habitatges jo crec que no tenen una classificació d'edat. Els habitatges jo crec que han de ser iguals per tothom. L'únic que canvia és si tu vols una habitació o 2 o 3, si tens fills o si tens 3 parelles. Però jo crec que l'interior és el mateix per tothom. I els espais comuns són per tothom. Jo no anava tant a entrar com seria això que expliques, que m'està molt bé pels fills, perquè no tenia l'idea, sinó el perfil de la gent que som aquí, que som els que hem vingut i estem interessats. Aleshores, si aquestes fórmules que has presentat, no sé, de protecció oficial, ajudes aquí i tot això, doncs, poguessis dir, oita, estem parlant de 16 pisos, perquè 2 ja són a l'Ajuntament, que són... 2 la cooperativa els haurà de cedir a l'Ajuntament per habitatge de lloguer social. 0. Pensem en quants pisos podríem fer d'aquesta manera. Llavors, allà hi ha 2 representants en PANS, que en PANS tenen aquí moltes coses i en fan una feina brutal. Parlem-ne i mireu que en aquest projecte, jo suggeriria que en aquest projecte hi hagués algun pis, perquè tenim... Vosaltres teniu pisos a Manresa i a uns llocs, per gent. Doncs, ja que sou aquí, hi ha 8 hores d'en PANS, podríem parlar de 2 pisos, per exemple, com a associació, perquè són aquí presents i estan interessats. I pot haver un altre grup de gent, que podria incloure jo, que diu, mira, jo busco 17.000 euros i els dono amb una parella que hi vull anar, que els hi deixo. Els deixo. Jo m'aniré a viure, perquè encara aquí, tingués 30 anys, segur que hi aniria. Però ara no. Llavors, altres persones, un perfil de persona que diguessin, oita, 3 pisos, per què? Perquè les parelles d'aquestes joves no tenen capacitat econòmica. Jo soc molt de números i d'aquestes coses, vull dir, no és pràctic. Aleshores, trobaríem persones, a veure, nosaltres apadrinem nens i apadrinem gent que fa coses a l'Àfrica o a Nepal, i moltes coses que apadrinem, no hi anem nosaltres allà, tots ho anem. En aquest cas, també podria haver un perfil de persones que diguessin, oita, tu, jo els 15.000 euros aquests els deixo pel Josep i la Josephina o la Pepita, perquè vagin a viure, i estan allà, i el dia de demà, i que ja ens diuen si es tornen,
És una cosa més ideològica. Llavors, ja trobarem gent, suposo, gent jove que digui, va, i així ens anem que ja tenim uns quants pisos i podem tirar endavant, perquè és que si no, els que no són aquí és que no els interessa. Jo no he anat a fer la reunió. Però és per intentar mirar la gent que som aquí i dir, oita, quins perfils ja que podíem fer i fer-ho, arreglar-ho, el paper, com sigui. Perquè si no, això quedarà com una utopia. Aquí el que es tracta és de recuperar amb una cooperativa uns pisos buits al poble. I s'han d'obtenir persones. Mirem el perfil que tenim. No sé, jo faig aquesta proposta. Perquè si no, no sé com... Jo conec gent de 20 i escaig d'anys, però clar, no tenen sempre per ficar-se en 15 models, 17 models. Tot ideològicament els agradaria, no? Clar, no ho fan. No ho sé, jo he dit unes propostes i... Digues, Moisés. Jo l'he volgut fer saber que sortim un altre any. Clar, la idea sempre és que anuncieu la flora. O sigui, el tema que hi hagi suport públic, sigui a través de l'Institut de les Finances o de banca ètica, si també ho havia inclòs a part de criar-hi cap 57 o per requereixen diners, per no dir banca, exactament. Però clar, hi ha aquests requisits que estan esmentats de 17.000 euros. El perfil, parlant dels perfils, un perfil més heterogeni o diferent, o més pensat per persones que vulguin tenir habitatges individuals, amb serveis comuns, usant per la gent gran. Clar, potser no tothom tindrà accés a un estalvi suficient per fer l'aportació dels 17.000 euros. Plantejo jo, si en altres projectes s'ha buscat alguna alternativa per aquesta condició d'entrada, o pot ser excloent per molta gent, però que sí que voldrien accedir-hi si s'ha buscat també una alternativa a nivell individual. Et contesto. En projectes concrets que hi ha hagut, o sigui que, per exemple, el projecte de labor de Barcelona-Sants, en el moment en què les unitats de convivència han de fer l'aportació inicial i hi ha algunes de les unitats de convivència que no poden assumir la totalitat de l'aportació inicial, això es va resoldre amb què d'altres unitats de convivència que podien assumir més quantitat, doncs evidentment els hi van deixar els diners i van pactar entre particulars amb quina temporalitat els havia de tornar aquests diners. O sigui, al final, els projectes cooperatius tenen aquesta sort, que el suport mutu és molt més fàcil i molt més, vull dir, té molts més punts de trobada. Que, evidentment, el projecte es dirigeix a un sector de persones que han de tenir una mínima capacitat d'estalvi. O sigui que, desgraciadament, la gent jove de 20 anys, jo no conec a ningú de 20 anys que tingui aquesta capacitat d'estalvi, no sé si vosaltres en... Però vull dir, en general, no la té. Llavors, el projecte, o sigui, que les aportacions inicials puguin ser més baixes, és una cosa que no depèn ni de mi ni de... O sigui, que depèn de... O sigui, les quantitats, com si diguéssim que nosaltres hem tret de l'estudi, són les quantitats que surten del que costarà la promoció. Vull dir, no ens hem inventat... I ho hem fet en base a l'experiència que nosaltres tenim de diferents projectes que hem acompanyat o que estem acompanyant. Aleshores, intentar veure quines són les persones interessades i adequar, a veure si això podria tenir cabuda en el projecte. O sigui, jo també entenc que és una cosa que nosaltres com a Dinamo, o potser vosaltres, si ja sou, en aquest cas concret, d'un grup de dones, ostres, que m'estan criant els mosquits, que ja comenceu a reunir-vos això, també teniu interès i podeu plantejar en les converses amb l'Ajuntament si això tindria cabuda, doncs, a veure, jo ho he deixat sobre la taula perquè penso que és una possibilitat que, evidentment, no ja el tenim. Vull dir, tot es pot explorar, no sé com dir-ho. Nosaltres no som les que direm que no a això, perquè ni som les propietàries de l'edifici, vull dir, nosaltres volem que surti una cooperativa d'habitatge i, evidentment, des d'una vessant d'interès públic,
doncs sempre el millor és que com més habitatges protegits hi hagi, millor, no? Però, evidentment, problemàtiques d'habitatge n'hi ha de molts tipus, no? I com deia, he posat punts suspensius perquè una altra de les problemàtiques d'habitatge que hi ha és en el sector de la gent gran, no? I del model institucional que hi ha de residències, i dic gent gran i també d'altres col·lectius, que nosaltres també estem acompanyant projectes de persones amb discapacitat intel·lectual. Vull dir, hi ha molts col·lectius de persones que tenen aquesta problemàtica també i que són problemàtiques com específiques. O sigui, evidentment, ho dic perquè quedi clar, nosaltres no ens estem dirigint a la gent jove del poble que som conscients que no té aquesta capacitat d'estalvi, llavors és com que estem plantejant una cosa que no es pot. O sigui, les que volien que això siguessin habitatges per joves en un inici eren l'Ajuntament, nosaltres ja els vam explicar que el perfil de persones que podien complir aquests requisits segurament no serien la gent jove que vol emancipar-se o perquè necessitaven una votació inicial que no tindrien. Però això no vol dir que no hi hagi tot un altre ventall de persones que en principi podrien complir aquests requisits. Ho deixo també sobre la taula perquè, evidentment, ara li dono la paraula, que jo també l'he demanat, perdó, perquè les converses amb l'Ajuntament, evidentment, es poden fer, però també és un element a tenir en compte, la reflexió aquesta de persones que finalment han volgut accedir a projectes i que tenien propietats i que han posat sobre la balança i han dit, doncs em desfaig de la meva propietat perquè jo vull sumar-me a aquest projecte perquè és la meva aposta. Vull dir que també és una decisió que està sobre la taula. És que ell havia... A veure, jo és que, sentint una mica això, penso que hem de tenir la idea que una cooperativa va una mica més enllà del fet d'ocupar un habitatge. Perquè és un grup de persones que es posen d'acord en una sèrie de coses i fins i tot en un estil de vida que va una mica més enllà del purament que jo l'utilitzi i l'habiti. Per què? Perquè s'està parlant d'uns serveis comuns, hi ha una convivència darrere. I el treball de la cooperativa, precisament, és tot aquest treball previ que posa d'acord a la gent i prepara per viure d'una altra manera. És que penso que aquí darrere ja hi ha una sèrie de valors que no són els mateixos valors que potser s'han dit sempre. Hi ha un canvi aquí en tot això. I el canvi precisament és això, vull dir, que la gent que es posa en una cooperativa d'aquest tipus treballa perquè després hi ha tots uns elements que han d'encaixar de convivència, d'ocupar uns espais comuns, de fer uns serveis comuns, de no tenir cada un poder la seva rentadora, sinó fer un espai de rentadores comú, i això vol dir treballar-ho. Això no és simplement mira, hi ha aquest pis i l'ocupa aquest o l'ocupa l'altre. No, és molt més que tot això. Hi ha un canvi aquí darrere, i un canvi que s'ha de treballar. Quins espais comuns? Sí, en el projecte, en el dossier, nosaltres però clar, això és una proposta, vull dir, després al final la cooperativa ha de fer la definició concreta del projecte arquitectònic que vulgui en base a les necessitats que hi hagi. Però aquí, a la pàgina... Bueno, clar, a la planta baixa, en la proposta hi han previstos 3 locals que han de ser o per entitats, o comercials, o associatiu, o el que es vulgui, o sigui que és obligatori, com diguéssim, a nivell de normativa. I llavors, en la planta baixa també hi hauria un espai comunitari, que la cooperativa hauria de decidir quin ús li vol donar. I pot ser el que vulgui la cooperativa. Una sala, ara no sé, uns 100 metres quadrats d'espais comunitaris a la planta baixa. Hi ha previstos. Després hi ha com el pati interior i després a la segona planta, nosaltres a la proposta també hem posat habitatge, o sigui, com habitacions per convidades o per persones que vinguin només de forma puntual, o sigui, molts projectes, però és una proposta, vull dir que això en comptes d'això pot ser una altra cosa. Ho dic perquè
s'han previst uns metres quadrats concrets per a espais comunitaris que la cooperativa haurà de decidir si vol posar les rentadores comunitàries, si vol tenir una sala polivalent que hi pugui haver-hi biblioteca, sala de jocs i no sé què, o sigui, més enllà del pati, que seria l'espai comunitari exterior i que també podrà tenir els usos que la cooperativa vulgui. Vull dir que el projecte té unes propostes perquè s'havien de definir una mica en el projecte inicial, però la intenció és que la cooperativa els defineixi de veritat. Es podria, per exemple, el tema d'adaptació, ascensor, això es podria... Com que jo no he fet el d'esto. Entenc que l'ascensor és obligatori. Vull dir que ja està previst. 3 plantes, per tant, ja és obligatori. Sí. I per persones amb discapacitat? No, anava a dir, no és el tema de l'ascensor, perquè va haver un ascensor però 3 esglaons per arribar i, per tant... Sí, s'entenc que les adaptacions estan fetes, no? Sí, s'entenc que sí. Clar, jo no vinc de l'àmbit professional d'arquitecte, llavors com que no soc la que he fet el disseny arquitectònic no us puc respondre a aquesta pregunta, però entenc que les tècniques quan han fet la proposta s'han regit en la normativa que hi ha i que per tant és accessible. I per persones amb discapacitat intel·lectual hi pot haver cabuda aquí? Tu has dit que hi havia altres que teníeu experiència en aquest col·lectiu? Nosaltres estem acompanyant 2 grups, de fet, una a Barcelona i una a Sant Esteve de Palautordera, de persones amb els familiars i amb l'associació que està al darrere, de persones amb discapacitat intel·lectual. Clar, són projectes que estan en una fase inicial, però vull dir que ho he dit com que és possible perquè són grups que ja porten temps treballant-ho, no? Però clar, aquests sí que són projectes que totalment, o sigui, totes les persones serien amb discapacitat intel·lectual. O sigui que hi hagi mixtura, nosaltres no n'estem acompanyant cap. Però bueno, qualsevol persona podria... Hi ha llars, hi ha residències, però estan clars. Perquè ens veiem que viuen en un entorn comunitari. El suport que necessitin, però... Vull dir, la resposta, com si diguéssim, a nivell jurídic, seria que sí, com qualsevol persona. Vull dir, qualsevol persona pot formar part de la cooperativa com a soci de la cooperativa i, per tant, podria formar part. Vull dir, entenc que no... Vull dir, el coneixement de si aquest col·lectiu podria, a nivell pràctic, no sé com dir-te, segurament el teniu molt més vosaltres que nosaltres, que no estem especialitzades en el col·lectiu, saps? Amb les necessitats concretes del col·lectiu. Perquè vosaltres podeu explicar-me una mica, si clar, jo no us conec. Ho dic per saber-ho, no? Vull dir, vosaltres treballeu en una entitat amb persones amb discapacitat intel·lectual? Com es diu? Ampans. Ampans. Sí. En el seu moment Ampans volia dir Associació Manresana de Pares amb Nens Subdotats. Ara és una fundació. Vale. Ens tenen persones amb discapacitat intel·lectual i amb malaltia mental en l'àmbit del Bages, malgrat estem creixent, estem expandint una mica. I és veritat que donem resposta a les persones des que neixen fins als seus últims dies, d'alguna manera. I ara sí que tenim una escola, una residència, tenim pisos tutelats, tenim pisos més autònoms, tenim un garden, hi ha molt... Empreses, supermercats, i que tenen persones tenim dels nivells, hi ha centre especial, hi ha centre ocupacional, hi ha centre laboral, hi ha una residència per... O sigui, és això, tenen les persones amb discapacitat intel·lectual independentment del seu grau i de la seva autonomia. I penseu que podria haver-hi persones de la vostra entitat que podrien estar interessades en... Clar, aquí ara, fa uns anys que hem començat la descentralització, fins ara estàvem tots centralitzats a Comavella, que és Santpedor, i ara els centres ocupacionals, els serveis d'IBU s'han començat a descentralitzar i hem anat a diferents municipis. Hem anat a Sant Joan, hem anat a Sant Vicenç, hem vingut aquí a Sallent. Jo soc de Sallent, però també t'he de dir que ens han acollit molt bé, perquè és veritat, i la gent ens ha acollit molt bé. Però, per exemple, a Sant Joan, i vam anar el mateix dia, però a Sant Joan ja teníem unes llars
Per tant, el problema de l'habitatge ja no hi és, ja està resolt. I aquí sí que és veritat que algunes famílies, siguin de Sallent o no, ens han demanat per l'habitatge. I aquest model ens ha semblat com molt enriquidor, tant per nosaltres com per l'altra gent, que de fet una mica l'objectiu de la descentralització és donar-nos a conèixer, però que la gent ens conegui també, no? I jo crec que, Maribel, ho pots dir més bé que ningú, però jo crec que és que és voluntari des del primer dia. Però amb el tema de la pandèmia tampoc ja s'ha estroncat una mica. Sí, però bueno, veiem moltes coses i que ens hem donat a conèixer, que la gent ha tingut moltes ganes de conèixer-nos i que potser nosaltres ho veiem molt fàcil que podríem cohabitar amb algú altre, però jo crec que realment no tindríem cap problema per conviure amb altres col·lectius. I era una miqueta això, quan em vaig rebre el mail ho vaig proposar a la directora i al director i em van dir que vinguéssim i que escoltéssim i si hi havia cabuda explorar noves vies. Per això et demanava si s'havia fet aquestes altres experiències ajuntant diversos col·lectius. Que nosaltres aquí ja portem uns anys. De forma mixta, nosaltres no estem acompanyant cap projecte. Els projectes que estem acompanyant són enfocats. Tampoc sabíem si estava pensat per nosaltres o si podíem... És a dir, ja sé que ho has dit a nivell legal, clar que podem, això ja ho sé, però vull dir que no sabia si... Vull dir, està enfocat a totes les persones que compleixin els requisits d'HPO i que vulguin anar. Vull dir que sí. Sí. Això també és una resposta a les famílies que et demanen, no? Si pot anar per aquí o no, ja tanquem això. Tenim una mica recollir la informació. Clar. Perfecte. Cristina, perdona, començo a tallar. Quan els números, abans ho has comentat, imagina't que si tenim una propietat privada i la venem o la passem als fills, per tant ja podem accedir a un habitatge protegit. Aleshores, si jo em venc el meu habitatge, tindré més de 17.000 euros segurament. Per tant, l'explotació inicial de moltes persones que tinguin habitatge i se'ns desprenguin doncs pot ser més alta que de 17.000 euros. Llavors, les quotes, aquestes quotes suposo que estan pensades per anar també financiant l'hipoteca que ens dona la banca ètica, o no. Sí, aquest import per exemple, el pis mig, del mitjà, de 60-70 metres, una quota mensual de 460-540, suposo que això està calculat en base a l'hipoteca que s'ha de demanar, o no té res a veure amb la part? Sí, o sigui, les quotes mensuals el que inclouen sobretot és el retorn del finançament, llavors hi ha una part que se li diu la quota, la quota d'ús de manteniment, com si diguéssim, perquè la cooperativa s'haurà de responsabilitzar del manteniment de l'edifici durant els 75 anys propers. Llavors s'ha d'anar fent com una caixeta, perquè després no s'hagi de fer la derrama de no sé quan. Les despeses corrents d'assegurances, les despeses comunes, els consums de les zones comunes, que haurien també inclosos, i llavors en aquesta quota ja és una decisió que cada cooperativa pren la que vol, pot incloure també una part que se li diu la quota de suport mutu, que és una reserva que es va fent de suport mutu per si algunes de les unitats de convivència en algun moment pateixen alguna situació difícil que no puguin assumir la quota que està establerta o passin alguna dificultat o els hi canviï la capacitat adquisitiva o passi alguna cosa, doncs pugui haver-hi dins de la mateixa cooperativa alguna forma d'abordar-ho o de solucionar-ho. Per tant, jo entenc que la persona que té un pis de propietat solvent té més capital per invertir inicialment i que, per tant, aquesta quota quedaria rebaixada perquè aquí no hi ha la part proporcional Que si fas més aportació inicial no has de demanar tant finançament i, per tant, no n'has de retornar tant, sí. No, evidentment, perquè aquesta quota mensual deu quedar rebaixada. Aquesta és la meva pregunta. Si fas una aportació inicial més gran, sí, clar. La fas tota. Quan val aquest pis? O sigui, el total, l'impost total dels pisos, el sabem? O sigui, ara jo no te'l sé dir, però sí, clar que el sabem, perquè per poder fer els càlculs nosaltres ho hem hagut
tenir en compte. No sé si és... Però bueno, pots fer-ho tu, sí, per una regla de 3, eh? 2 milions i alguna entre 18. Clar. Un i mig. O sigui... Entre 18. Però jo el que Sí, és entenc això. és que tu fas una aportació inicial per ser soci de 17.000 euros, per exemple, però a part tu també cada mes has de pagar un lloguer fixe. Sí. Això tenen allà parats. És a dir, que després tu quan marxes, si un dia marxes de la cooperativa, et retornen els diners que tu has posat, aquests 17.000, si poses 100.000, però el que és el lloguer no. El lloguer és per despesa de manteniment, de... Sí, la quota mensual no retorna. Us heu trobat, en casos d'aquests, que hi hagi unitats familiars que portin Tot el capital. aportacions diferents? O generalment tothom fa la mateixa aportació? Hi ha casos de tot. Sí, hi ha projectes que sí que hi ha hagut unitats de convivència que han volgut aportar més diners, però per compensar sobretot altres unitats de convivència. Però sí, podria ser una possibilitat. No és una cosa que no es pugui fer. I és una cosa que està oberta. Nosaltres sempre intentem posar el màxim de reduir de l'aportació inicial perquè la gent no acostuma a tenir ni aquests diners estalviats ni habitatges per vendre. Què passa que als pobles, la gent que són notícies o sé, l'avi tenia una casa o tenia un pis o va passar-se unes pares o va passar a mi i tots els pobles, com molta gent al poble, doncs té un pis o una caseria o el que sigui perquè ja ve dels pares i dels avis i d'això. Clar, doncs, ja m'ha complicat. I no només això, Antoni, que nosaltres a la nostra època, quan érem joves, el mercat laboral no estava com ara. I la majoria vam poder accedir a la compra de l'habitatge que tenim. Llavors, clar, el problema de l'habitatge ha vingut ara, quan hi ha hagut la precarietat laboral. Però, clar, a la nostra època feies números i deies, bueno, doncs m'embarco una hipoteca perquè tinc una feina fixa i tinc una feina que em dona. Clar, el problema és, ara no és el cas. Ha canviat molt, això. Clar, per això ara la gent més gran, quasi tots vivim en un pis que és de propietat. O nosaltres, no cal que sigui de l'avi. Eren nosaltres que vam tenir la sort que en la nostra època canviaves de feina quan volies, perquè el mercat laboral no era el d'ara, hi havia molta oferta. I els sous estaven bé, eren sous dignes. I els preus eren bons. I els preus eren bons. Penseu una mica, bueno, un perfil de gent que... Pero lo que no es normal es que con la problemática que hay de vivienda en este país y con la inmensa cantidad de pisos vacíos que hay, el primer trabajo, eso es lo que está pasando. Y que está llegando un momento en que preferimos ratas que no personas que nos metan en los pisos. Pero preferimos tener el piso vacío, pero y esto es una locura, pero bueno. No sé si justament l'Ajuntament, potser directament al projecte, no pot ser per gent jove, però els pisos que quedin alliberats de gent gran que accedeixi aquí, potser aquests sí que es podria intentar que siguin per gent jove i indirectament al final acabaria amb la gent jove que sembla que era la intenció de l'Ajuntament. Clar, això és una... O sigui, això és un... Això és afegir una roda o un tema que té. Això ja s'ha intentat també. No, però una possibilitat és aquesta, per exemple, doncs, hi ha 18 pisos de 16 pisos, 18 pisos de protecció que tots s'han fet a l'Ajuntament, no? Doncs dels 16, doncs, treure'n 3 o 4 que quedessin, això, que no fos de protecció oficial. Sí, però jo entenc... Que puguis tirar endavant. No, el que dèiem era que el pis d'això, no sé si en altres llocs s'ha fet, deixar-ho per el pis que tens per social, per lloguer social. Però passa una cosa, que tots tenim fills. I els fills són els que estan en precarietat laboral. Llavors, què passa?
tens uns fills que no poden assumir una vivenda i si tu te'n vas, aquí deixes. És que el lògic és que els fills ocupin la vivenda que tu te'n vas. Perquè ells són els que tenen la precarietat laboral. No tots tenen la sort de tenir una feina. És que això és una roda. Un peix que es mossega la cua. Jo tinc una casa, però si jo me'n vaig jo tinc 3 fills, dels quals els 3 estan en precarietat laboral i viuen com poden. Si jo me'n vaig, a casa meva, els meus fills, és que és un lògic. És un lògic, no? I això em sembla que és bastant el panorama que hi ha actualment. Bueno, o sigui, nosaltres podem, vull dir, ja plantejarem a l'Ajuntament aquesta opció. Però entenc que jo penso que també aniria bé que la plantegéssiu vosaltres a l'Ajuntament també. Doncs aquí no hi ha cap representant de l'Ajuntament tampoc. No. Sí. Clar, també hauria... Però es va parlar un dia amb l'Ajuntament. Ja, però és que tampoc no hi ha cap maqueta en l'edifici on ha d'anar a terra, que no sé si ha d'anar tot a terra, o no hi ha coses que respecten. S'aixeca molt més, Bueno, rehabilitació, però s'aixeca molt més, L'alçada... Bueno. No, per això... El que vull dir que en aquell edifici, si hagués pogut posar una maqueta o que es veiés un projecte a 3D, ara que hi ha tantes coses així virtuals, no s'ha dit res. Si no el jovent no ho sap. És que es fan les coses... Ja està, no. Bueno, també és funció de... Vull dir, de tots i totes, no? De fer córrer la veu i de fer... L'altra vegada no hi havia cap representant de l'Ajuntament, i ara tampoc. Vull dir que se'ls volgués... Que ells volguessin escoltar alguna cosa, no? Perquè com que no hi ha... No, vull dir, jo aquí sí que trec una llança perquè en favor de l'Ajuntament en aquest cas, perquè som nosaltres que com a fundació els hem demanat que, en tot cas, l'impuls del projecte venia des de la Dinamo i més enllà que l'Ajuntament estigui fent com la política d'habitatge concreta de cedir aquest edifici, nosaltres entenem que el grup de persones que constitueixi la cooperativa haurà de ser independent, autònoma i que, per tant, no dependrà de l'Ajuntament i les coses que decideixi no dependran de l'Ajuntament ni l'Ajuntament ha de decidir res que la cooperativa hagi de voler fer o no voler fer. I per això se'ls va demanar que intentessin, com si diguéssim, evidentment, ells estan impulsant això, però mentre es fa aquest procés de creació del grup, com mantenir-se una mica al marge. Vull dir que... Però avui han sortit qüestions que, clar, es queden aquí perquè no hi ha ningú. Que veien la seva proposta. Igual legalment l'Ajuntament és incapaç de fer-ho, no en tenim idea. Igual sí. Bueno, però això ho podem resoldre i a la següent reunió ho tenim resolt. Doncs els hem convidat a l'Ajuntament que vinguin, saben que hi ha aquesta reunió. Saben que hi ha aquesta reunió, però se'ls ha demanat que no vinguin en aquestes sessions expressament perquè respectin una mica el procés a la gent que vulgui participar sense incidències institucionals, com si diguéssim. Però respondre preguntes també va bé perquè ells saben quina... Digues, Moisés. No, plantejava la pregunta que comentava abans, el tema de que no sé si nosaltres, com a Dinamo, que agafar els projectes, més que posa la roba. El projecte de local que vam fer a l'Escola. Si coneixeu dinàmiques de participació que no sigui incisiva ni institucional previ com aquesta, focalitzat només a nivell de jovent. Diguem-ne, per exemple, si hi ha una entitat juvenil al municipi o a la comarca que potencialment poguessi tenir una sensibilitat o gent potencial que, per donar algun exemple. Més que res perquè, si no hi ha plataformes, no hi ha informació prèvia, més enllà de la voluntat de sessió del local per poder tirar endavant aquest projecte cooperativa, jo penso que es busca la cua. Costa de trobar persones, perquè, per exemple, una altra pregunta. El projecte he vist que, si no vaig errat, no ho he fet, posa que per poder
està dins la cooperativa hi ha de tenir accés persones que no tinguin cap habitatge en propietat. Evidentment, jo no sé quants dels aquí presents no tenen habitatge en propietat. Sí, és el tema que hem estat parlant tota l'estona. Per dir no, en el sentit pràctic que això pugui ficar una dia que pugui ser simplificat. O sigui, un cooperatiu per gent gran, o per jovent, o el que fos. Però que sigui interessant poder fer dinàmiques de participació amb entitats organitzades que vingués al municipi, vingués jovent, ara aquí al camp es veurà la gent de l'Ateneu o altres col·lectius, l'àmbit cultural, que organitzin jovent, doncs que facilitessin o coneixessin la informació. Es veuríem si hi ha una capacitat potencial de poder crear aquesta cooperativa a nivell de jovent per donar l'exemple. Però això podria ser extrapolable en l'àmbit del col·lectiu de la gent gran o del casal o la gent que, per exemple, em ve el cap, jo crec que ara que hi ha tot el tema de la pandèmia, ha portat una gran reflexió sobre l'ús que tenen les residències. Perquè molta gent ha perdut familiars i podria els ha perdut i no els ha vist perquè no ha pogut accedir a la residència. I poder tornar a agafar valor que la gent torni a estar a casa o en habitatge compartit, compartint dinàmiques per qüestió d'edat amb serveis comuns. I això crec que hi donaria un potencial a la cooperativa. I ho dic, això podria ser moltes preguntes, però per focalitzar una mica el debat. Més que res, concretant, què és? Ja que hi ha, per entrar a la cooperativa, ha de ser gent que no tingui habitatge en propietat, a buscar col·lectius potencials, sigui gent gran o gent heterogènia o gent gran, però que per motius X o per l'edat o pel que fos no tinguessin un habitatge en propietat. Sí, jo vull dir que el tema de contactar amb les entitats que puguin tenir persones o que les integrin persones que puguin ser persones interessades, vull dir, evidentment, nosaltres hem fet arribar la informació a totes les entitats del municipi per correu electrònic, o sigui, evidentment sempre es pot fer més difusió. De fet, nosaltres una de les idees que teníem de cara a la festa major, que crec que aquí és al setembre, no? Era intentar fer una pancarta d'aquestes grans perquè quedi penjada a l'edifici, perquè la gent quan passi per allà davant vegi que allà s'està impulsant un projecte, que no sé què, com perquè arribi més la informació a tothom qui passi per allà davant. Però també és veritat, Moisès, que les entitats del municipi al final també, vull dir que és una feina que segurament la podeu fer molt millor vosaltres que no una entitat que ve de fora del municipi, que no coneix realment la realitat, que no està arrelada, que no. Ho dic també perquè pot ajudar, saps, a que vosaltres des de cadascú, des del seu àmbit. Perfecte. Sí, sí. Feia com una reflexió col·lectiva, que cadascú assumeixi la seva responsabilitat. Jo no em vaig assabentar pel diari de Regió 7 i m'he espavilat a buscar la informació. Que el diari de Regió 7 el veu molta gent. Sí, o sigui, la informació, la difusió dels projectes sempre és un tema, perquè sempre hi ha la sensació que no arribes a prou de gent, que la gent no se n'entera i, evidentment, qui vol enterar-se'n, com si diguéssim, qui està més actiu, doncs ja li arriba. Però tot i així, és veritat que ens hem de trencar el cap en buscar totes les fórmules a vides i por haver perquè ningú que potser si ho veu podria estar interessat doncs no se n'assabenti. Això que dieu fa un parell de setmanes, un parell de 3 setmanes, vam organitzar una xerrada per gent gran. I va venir una persona d'aquí al poble, que va coincidir un dia de tormenta, potser també, però a totes les cartelleres hi havia la informació i de la gent que érem, hi havia una de Sallent i després hi havia 6 o 7 que eren de fora, de pobles d'aquí de la Rodalies, de contactes que teníem.
A veure, en els pobles costa, perquè hi ha com, no sé, hi ha reticències, hi ha reajustaments, perquè els desconeix. Però sí, s'ha de fer xarxa d'explicar, molta xarxa d'explicar. Això és una cosa nova, que és puntera, i com a cosa puntera ha de trencar molts prejutjaments i molts tabús, i s'ha d'explicar. I això costa. Hi ha feina a fer. Havies aixecat el braç? Sí, una pregunta que ara estem parlant dels inicis de l'oferta cooperativa, buscar aquesta gent, que hi ha una casuística que és molt variada. Ell parla molt de les entitats de jovent i tot això. Jo veig una cosa també. Quan una parella, siguin dues noies o dos nois, o una parella que estan enamorats, i diuen, volem anar a viure plegats, i els il·lusiona un projecte cooperatiu i tal, lògicament, volen saber si això serà ara o d'aquí 10 anys. Sí, perquè clar, l'enamorament també és com és. Sí. Jo parlo en quant a jovent, que dic, bueno, això ara farem una cooperativa, començarà a mirar d'aquí 2 anys, començarà a mirar no sé què, això ho tindrem d'aquí 5 anys. Ja m'ho surt. Sí, nosaltres en el dossier vam posar una previsió... Ai, és que no es veu sencer. Vam posar una previsió que, evidentment, és una previsió que ja ho vam dir l'última vegada, que els calendaris sempre intentem no fer-los molt concrets perquè després el xiclet es va allargant. Però la previsió que nosaltres hem fet és aquesta, vull dir que les persones que tinguin interès una mica en saber quina és la projecte, vull dir que d'aquí quan estem parlant, nosaltres en la nostra previsió hem previst això. Nosaltres ara estem en la fase de creació del grup i per tant estem en la fase d'obertura. La intenció és que tornant d'estiu, com si diguéssim, doncs comenci a constituir-se la cooperativa. I per tant, les setmanes que queden de juliol, una mica la intenció que teníem era intentar fer alguna sessió més. Si, per exemple, abans de fer la propera sessió podem treure una mica l'entrellat dels dubtes que han sorgit, de les qüestions aquestes que tenen a veure més amb l'Ajuntament, de què estaria disposat, a què no, tal, podem fer-ho perfectament. Llavors, plantejar una altra sessió, veure, de cara a la setmana vinent farem també un formulari, com un tipus de qüestionari que les persones que estigueu interessades pugueu respondre i anar veient una mica ben bé quines són les persones que tenen interès. I això, la previsió que nosaltres hem fet és que, com si diguéssim, l'inici, l'adjudicació del dret de superfície de l'Ajuntament seria a principis del 2022 per un calendari, i l'inici d'obres podria fer-se com cap a la tardor del 2023 aproximadament i l'entrada a viure a l'edifici el 2025. Però no es pot veure? Es podem entrar a l'edifici? Per veure darrere com és... Podríem plantejar-ho. Hi ha algunes zones que no es pot caminar perquè... El què? Que no el proposta molt interessant, si hi ha una part accessible, no sé, a nivell arquitectònic, si... A nivell arquitectònic entenc que els tècnics diran no, ja no pot entrar ningú perquè tal, perquè és molt perillós. Però suposo que hi ha algunes zones que sí que es deuen poder perquè jo he entrat. A lo que preguntaba ella antes de si había patio, no hay nada de patio. Sí, hi ha un pati interior. No hay tierra, perdona. Sí, no és un gran pati. No, això ja ho sabem. Hay patio, hay terraza, pero hay tierra. És un pati interior. Ningú no sabem com és aquest pati. 1.000 metres quadrats, 2.000 metres quadrats? No. En el dossier hi ha les mesures. Com t'aparece aquí? Mirat, no sé veure quants metres té. Bueno, després... És igual, obriré la porta davant i obriré la porta de darrere. Però tampoc no t'agrada res perquè de dintre s'ha de remodelar tot. No, ja m'imagino això.
abans que estàvem parlant una mica això dels dubtes de si, clar, a l'inici, quan es va pensar això, es va pensar, doncs, des de l'espany de l'Ajuntament, de dir, hosti, creiem que la gent necessita per gent jove, enfoquem això cap aquí. I per això vam posar una sèrie de criteris. Si al final s'acaba conformant un grup que els criteris són bastant diferents, llavors diries que al final l'Ajuntament no tindrà res més que canviar-los, perquè si l'Ajuntament vol que tiri endavant i si la gent que està tirant endavant d'això són 3 famílies derivades d'enfants, 5 dones que no sé què, 2 joves que no sé quantos, al final o l'Ajuntament o això o res. Llavors jo crec que l'Ajuntament acabarà fent sí o sí això, perquè si no, llavors que també us diria això, que la dinàmica el que està fent és intentar generar el grup, hi ha unes sessions per una mica veure de la gent que som, els perfils, llavors jo diria també, amb la força potser de grup també serà molt més fàcil anar, potser l'Ajuntament hi ha de bones a primeres, ja s'obren i perfecte, no? Si no, també es pot anar aconseguint una mica de grup i una mica més de força i dir, mira, tens això, vols que que sigui endavant, has de canviar el plantejament i fer-ho d'aquesta manera. Però estaria bé que hi fossin presents en una primera reunió, que sentissin directament el que s'exposa, no sé, perquè... No, però a veure si ella diu que són ells els que han demanat que l'Ajuntament no vingués, i que ells el fan d'intermediaris, doncs ells ja... Però com que el sol és de l'Ajuntament i aquí s'estan demanant coses que evidentment ja no sé si té cap i si té cap perquè ja hi havia viscut al carrer de l'Ajuntament, perquè els que han fet el projecte són ells, els arquitectes són ells, són els que saben. A mi em sembla que... Hi ha una cosa que veig també és que amb els que som aquí, els que vam ser l'altre dia allà a la fàbrica, no omplim per fer la cooperativa, perquè falta molta gent, molta. Sí, però vull dir, això passa en tots els projectes, O sigui, en tots els projectes que nosaltres hem acompanyat, el projecte comença amb un grup impulsor i conforme va avançant es va acostant gent i mireu les de la Raval, encara us explicaven que porten no sé quants anys i encara els hi faltaven 3 unitats de convivència, vull dir, encara no tenien el grup complet, vull dir, això passa en tots els projectes, vull dir, no serem aquí 16 habitatges la setmana que ve, o sigui, nosaltres no aspirem a això perquè sabem que no és realista en base a l'experiència que tenim. Vull dir, el que acostuma a passar és que hi ha un grup inicial impulsor que comença a caminar i dir, vinga, vamos, i conforme es va avançant, es comencen a definir cosetes. De vegades hi ha gent que necessita acostar-se un cop hi ha algunes coses ja definides, perquè ho veu més clar, perquè li ajuda a imaginar-s'ho millor, o sigui, pel que sigui, o perquè el moment en el que està ara i potser és diferent del moment d'aquí 4 mesos. O sigui, com que estem parlant d'un projecte que evidentment no és per entrar a viure al setembre, no és un problema, això. O sigui, el problema és el que deia el Nil de dir. Bé, doncs intentem trobar aquestes persones d'aquest grup inicial. Evidentment, si l'Ajuntament veu que ja comença a haver-hi un grup i comença a caminar, és una altra història, perquè això és així. Perdona, Pilar, oi és? Vull dir, nosaltres no tenim cap intenció de fer intermediaris de res, Vull dir que si... Jo us he dit, de fet, que si volíeu anar a parlar amb l'Ajuntament directament, que segurament, vull dir, ajudaria perquè sentiria més pressió per... Vull dir que no ho hem fet perquè no vingui per fer d'intermediaris. No sé, potser no m'he explicat. Ho he fet perquè enteníem que era més respectuós per les persones que es vulguin acostar al projecte, com que no hi hagi la institució aquí present, perquè si no, com que tot queda condicionat al que pensa o al que digui, i al final és el que deia el Nil. Si el grup que surt té unes necessitats concretes i aposta fermament perquè sigui així, doncs no ho sé, potser l'Ajuntament ha de dir, doncs és el que hi ha, saps? Vull dir, és que no sé. Vull dir que no ho condicionaria tant a... Vull dir que nosaltres podem fer aquest sondeig, evidentment, vosaltres el podeu fer també. Vull dir, no... És que ningú... De fet, podem fer-ho tots. I a veure quins inputs rebem, què ressona. I jo crec que, no sé, proposaria com a nivell de properes passes, una mica nosaltres ens plantejàvem que segurament... Tenim com diferents reptes per endavant. Per una banda, ja anava sortint el tema de la difusió i que arribi a tothom i que tothom se n'assabenti i trencar com aquests prejudicis
com que és una cosa desconeguda, doncs no m'acabo d'enfiar o no em ressona bé o no, intentar com fer una mica el boca-orella, vosaltres que teniu l'arrelament aquí al municipi, segurament teniu molta més facilitat de fer això. Tot i així, aprofitant una mica el tema d'intentar posar alguna cosa allà a l'edifici, que cridi l'atenció, que tothom ho vegi i tal, nosaltres podem encarregar-nos d'intentar fer alguna pancarta gran, o sigui, que estigui allà penjada a l'edifici, que tothom s'assabenti i fins i tot intentar organitzar, no sé si podrà ser per ara al juliol, però potser pel setembre, intentar organitzar alguna sessió que es pugui entrar a l'edifici, encara que sigui només en una habitacioneta o en un dels habitatges, que estigui millor. Ho dic perquè, si no, això sí que les arquitectes de l'Ajuntament segurament ens diran no es pot. Perdó, Moisés. Una petita proposta, si és possible. Com vosaltres ja teniu experiència en projectes d'habitatge productiu, crec que seria molt pedagògic, a part de visualitzar l'edifici potencialment, més enllà de plans, és que poguessi acompanyar alguna persona que actualment ja viu en un habitatge cooperatiu. Relatar la seva pròpia experiència dels avantatges que suposa viure en un habitatge cooperatiu. Però això on? Sí, com... En la difusió, vols dir? Intentar aprofitar... No, o sigui, si fa una visita guiada a l'edifici... Ah, vale, com l'altra sessió que vam fer, que van venir les companyes de la Raval, no? Si veu una persona, una parella... Ja, que encara no estan en convivència. Vale. Perquè el seu projecte vital... Sí, és una bona idea. Aquí el projecte que tenim més a prop són els de Calcases. Perquè sí que són... Però és diferent, també. És diferent. És que els de Calcases és absolutament... Sí, és un altre àmbit. És que encara I és que ara plantejo l'edifici, que el conec molt bé per quatre, molts anys, i entrar dins l'edifici penso que en comptes d'animar-te et pot desanimar. És molt perillós això, perquè amb les condicions que està aquest edifici, jo no vull veure com està, Bueno, qui vulgui, qui tingui interès en veure, pot entrar i qui no, no. Vull dir, no és obligatori. Però, en tot cas, vosaltres, per exemple, veuríeu poder fer això com un acte més de qui vulgui visitar, que visiti, intentar convidar alguna persona que estigui convivint en alguna cooperativa, aprofitar per penjar la pancarta, no? Fer això... Sí, penseu que seria com fora de lloc si ho féssim en el marc dels dies de la Festa Major? No està massa per això la gent que va aquí a la Festa Major. O és millor una altra... Però estaria bé, dir una maqueta o... La pancarta i una maqueta o alguna cosa seria bé. Però l'altre no. Però un acte... Que es vegi el projecte que té de futur, tot aquella... És gran, allò ocupa. Sí. Val. És que anava a entrar. Sí. Els que ens podrien dir, a veure, que sí que viuen són els d'allà de Can Balló. Aquests sí, perquè aquests ja porten experiència que van a la Roma i diuen, ells estan en el procés aquest més avançat, però no estan, no viuen encara. I la Morelleta s'ha convertit al final en cap de setmana o hi vius? La Morelleta? Sí, no, la Morelleta no recomano, perquè la Morelleta va començar molt bé i ara allò són cases de segona residència cap de setmana, la gent gran que no han acabat de fer. És un altre format. Jo sento per això marxar, Val, no passa res, enviarem... Val, només per acabar. Us semblaria bé que tornéssim a fer una trobada durant el mes de juliol perquè nosaltres puguem portar una mica resolts els dubtes, que vosaltres també, si voleu, haveu pogut fer algun contacte amb l'Ajuntament, hagin pogut parlar amb més gent, cadascú per la seva banda, a veure si ve algú més, vosaltres també hàgiu pogut traslladar i si hi ha algú interessat que pugui venir. Clar. Ho deia perquè potser estaria bé com fixar la data, o què? Això del 8 de juliol és representa que hem canviat de dia? No, era una proposta per fer-ho la setmana vinent, el 8 de juliol. Però si veieu que és com molt seguit, podem fer-ho el següent, el 15.
No, nosaltres ho fèiem dijous perquè pensàvem que fer-ho un divendres, com que ja comença a arribar gent que marxa els caps de setmana, això era un mal dia. Sí, ho hauríeu més com fer la propera trobada a principis de setembre. Entre mig sí que podem anar parlant de juliol i agost. Sí, juliol i agost és molt problemàtic. Ara per dir juliol és problemàtic. Entretant nosaltres sí que podem anar parlant amb l'Ajuntament i plantejar els coses, no? Sí, ara aquesta de alguna de juliol és impossible. Clar, que simplement al setembre ens anem després de Festa Major que vol dir 2 mesos ben bons. Que potser el juliol aniria de fer-ne un altre. Si voleu provar-ho, a final de juliol podeu programar-la. Sí. No, a veure, si hi ha algú concret que no hi és, doncs no passa res. Val. A l'última setmana no podeu fer. Doncs si en comptes d'un dijous, un dimarts, no ho sé quins dies, en comptes d'un dijous, un dimarts, penseu que podria ser més... Un divendres, millor. Divendres, perquè moltes vegades molt jovent treballa fora i divendres es fa moltes activitats. Ja. Doncs podem fer-ho el dimarts 20 o el dimarts 27, si no. Sí? Val. Bueno, la setmana següent. Val. Sí. Us farem, sí, a la mateixa hora. I el lloc? El lloc no ho sé, perquè no els he preguntat als companys de CGT si podem tornar-ho a fer aquí i ja us ho direm. Sí? Val, doncs segurament tornarà a ser aquí. Val? El que sí que us farem arribar és això que us deia del qüestionari, val? Per començar a tenir com una mica d'idees de cadascú quina idea té al cap, del projecte, del que dèieu, no? Alguns espais comuns que tinguin en compte aquests serveis, que no sé com ens aniria ajudant a intentar extreure informació de cadascú que s'està imaginant. Val? Doncs ja està. Moltes gràcies. I totes amb els deures de fer córrer la informació, eh? No és de la Maria, no. No? M'ha escrit un WhatsApp. 19 i 15, dic que no puc venir.